De família. Ximo Puig ha reclamat un finançament just per al 2023. Ho ha fet al Saló de Corts del Palau de la Generalitat en el tradicional missatge de cap d'any. Aquesta és l'essència del nostre autogovern. Donar solucions, millorar la vida de les valencianes i els valencians. A Jurianea, residència habitual del Lendakari, el d'Don Íñigo Urcullo ha desitjat una bona entrada d'any als seus conciutadans. En un missatge solemne i d'una durada de 7 minuts, ha remarcat els reptes de la societat basca i ha posat especial èmfasi en la millora dels serveis públics de salut. Des de la Reial Casa de Correus, la presidenta de la Comunitat de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, ha lloat la feina feta. La Comunitat de Madrid és líder en la creació d'empleo i la zona d'Espanya on se constituyen més empreses. A Navarra, la presidenta María Chivite ha destacat que seguirà lluitant perquè la seva continuï sent la comunitat amb una qualitat de vida més gran. A Galícia, Alfonso Rueda ha fet el seu primer missatge de cap d'any des del centre d'acollida del Pelegrí de Santiago de Compostela. I ho ha fet per reivindicar el Xacobeo. Emiliano García Page ha defensat el clima polític, social, econòmic i cultural que viu Castella-La Manxa. Un missatge que un any més s'ha escenificat al Palau Toledà de Fuensalida, seu de la presidència regional. Javier Lambán s'ha desplaçat fins a l'aeroport industrial de Terol per enviar els molts d'anys i reivindicar la seva comunitat com el paradigma del pacte, la moderació i el compliment de la llei. I que la unitat ha de prevalecer sempre sobre el conflicte. Més reivindicatiu s'ha mostrat l'asturià Adrián Barbón, que des del Museu de la Mineria de l'Entrego ha parlat en castellà, asturià i gallec per demanar que l'Estat faci més pressió a Brussel·les per a l'autorització del Pla de Descarbonització d'Arcelor. Ha sido una decisión pensada a conciencia, como otras ocasiones fueron Oviedo, Gijón o Avilés.